Germans i germanes, amb el cor agraït lluem el Senyor, inaugurant la nova torre d'aquesta basílica, en el centenari de la mort del venerable Antoni Gaudí, l'arquitecte de Déu, dedicada a Nostre Senyor Jesucrist i coronada per la creu, misteri de misericòrdia e de salvació. Elevem el nostre esperit a les coses de dalt i anhelem les realitats del ciel, que el banquet eucarístic ens ha donat per tal de ser u en Crist. Us beneïm, Senyor, Pare Sant, i us donem gràcies, perquè abans de crear el món vau constituir el vostre Fill, Jesucrist, com a principi i fi de totes les coses, i per mitjà d'ell, amb un designi admirable d'amor, vau elevar la humanitat fins a vos, per misteri de la seva mort y resurrección. Ahora te suplicamos que derrames el Espíritu Santo sobre tu pueblo, al que has inspirado para levantar esta torre hacia el cielo, lugar de tu morada, donde unidos a Cristo viviremos definitivamente en ti. Haz que tus hijos, al dirigir su mirada a la cruz del Redentor, que corona esta basílica de la Sagrada Familia, alcancen los frutos de la salvación y den testimonio de la alegría que desde este árbol de la vida ha llegado al mundo entero. Acuérdate en tu bondad de quienes han trabajado en la construcción de esta casa de oración y de cuantos en ella encontrarán paz y consuelo. Vos que vau iluminar el vostre servent Antoni Gaudí, per tal de deixar les realitats d'aquest món i cercar-les del ciel. Concediu-nos edificar enmig de la humanitat la nova Jerusalem del vostre regne. Per Crist, Senyor nostre.